El senador Miquel Aubà i jo mateixa us volem parlar sobre l'impost nuclear català. I bé, tenim molt clar que necessitem una alternativa econòmica i laboral abans del tancament de les centrals nuclears, però el PP al seu dia i més recentment el PSOE ho han estat impedint. El PP i el PSOE, com deia, han impedit fins ara fer efectiu l'impost nuclear català i, per tant, correspon a ells oferir una alternativa econòmica i laboral al tancament de les centrals. Denunciem que tant el PP al seu dia com el PSOE han actuat igual enfront a l'impost nuclear català. Com bé sabeu, un impost nuclear que havia dissenyat la Generalitat de Catalunya per tal de tindre uns diners al territori, a les zones nuclears, que estaven parlant de 12 milions d'euros a cada zona nuclear, per tal de planificar, per tal de projectar tot allò que fa falta per quan arriba el moment del tancament de les nuclears. Per nosaltres, no sabem exactament quan serà el tancament. Sempre diem que com més tard millor per tota aquella gent que hi viu, per tota aquella gent que hi treballa, però està clar que hem de tindre una alternativa al territori de diversificació econòmica, d'alternatives de treball i un futur pel nostre territori quan arriba el tancament. És bo recordar això que us comentava abans, de que el Partit Popular, quan estava a govern, ho va portar al Tribunal Constitucional, i la sorpresa va ser nostra quan el govern del PSOE va fer exactament el mateix que el PP. I això és una cosa que hem de posar damunt de la taula, que l'hem de recordar i no la podem oblidar. També ens preguntem moltes vegades on està el PSC, aquell PSC que va criticar a la Generalitat perquè l'impost català només representava un 20% del recaptat de l'impost nuclear, és a dir, uns 12 milions d'euros anuals, com us comentava. I este PSC també criticava a la Generalitat perquè ells volien que s'invertís un 50% del recaptat de l'impost, però després van callar i van justificar en el seu silenci l'acció del PSOE de portar-ho al Tribunal Constitucional. Cal recordar-ho i per això avui estem aquí. I des d'Esquerra també volem recordar que des de fa moltíssims anys ja el senador Pere Muñoz, de Flix, venia reclamant als governs espanyols que activessin un pla per assegurar que en el moment del tancament hi hagués unes alternatives laborals i econòmiques, com us comentava, i unes alternatives de futur, i que no ens veiéssim abocats al despoblament encara més insistent, diguem, o més greu del nostre territori. Tenim clar que necessitem una alternativa laboral i econòmica a la nostra zona, necessitem un pla per quan arriba l'hora del tancament i necessitem que l'impost nuclear català que s'havia creat en aquesta finalitat pugui ser una realitat. I tenim clar que tant PP com PSOE això no ho volen. I tenim preparada una moció sobre aquest aspecte i l'anirem passant als ajuntaments, als consells comarcals i a tot arreu on la poguessin passar. La ministra socialista, la Teresa Rivero, va anunciar el 2018 el tancament de les centrals nuclears quan acabés la seva vida útil, no? Quan la vam interpel·lar per demanar-li que digués què pensàvem fer el govern quan se tanquessin les centrals nuclears, va dir que no tenia cap iniciativa en marxa per a la situació dels llocs de treball que comportaria el tancament de les centrals nuclears. Curiosament, per campanya, la ministra socialista reiterar el compromís del govern espanyol en la reindustrialització de Garoña, que està en fase de desmantelament. Culpaven al govern anterior per no haver planificat ni deixat res en marxa sobre la reindustrialització. Bé, des d'Esquerra demanem al govern, als socialistes, que ofereixin una oportunitat a les zones nuclears, el mateix compromís de reindustrialització que han promès a la central nuclear en desmantelament de Garoña. A més, li demanem que posi en marxa aquest esperit, ho faigui ja, no quan hagin tancat les nuclears, que probablement ja no s'hi seria temps, no? I per tant, que des de ja puguem ficar en marxa aquest pla. I perquè ja que no ens deixen des de la Generalitat l'impost nuclear que digui la norma, doncs que almenys ho faigui en ells.